A continuació, en nom del subgrup parlamentari Solidaritat, té la paraula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena. Molt honorable senyora presidenta, honorable conseller, jo crec que aquí, després de les intervencions anteriors, efectivament és una mica difícil prendre seriosament que el govern dels millors el que faci per a treure Catalunya del sot, de la crisi i de l'esfondrament econòmic i fiscal sigui, per una banda, incloure la llei dels òmnibus com a mesura de promoció econòmica, perquè els recordo que està en la llei de mesures de promoció econòmica, aquesta normativa, però no van incloure la llei òmnibus, cosa que ja es va sorprendre, i després rescatar la llei òmnibus per a produir un decret llei d'extraordinària urgent necessitat per aprovar en el dia d'avui, amb una finalitat, i és produir aquesta massacre indiscriminada d'ocells cantaires en el mes de desembre, en 10 dies el mes de desembre. Perquè aquest és l'objectiu del decret llei, no cap altre. Que entre en vigor avui no té cap més objectiu que poder capturar 60.000, més de 60.000 ocells cantaires, amb tots els altres que moriran en el procés de la captura en els dies dijous, dissabte, diumenge i festes de guardar del mes de desembre. Per tant, 60.000 i escaig. Per tant, 6.000 i escaig diàries. Això és l'objectiu. I l'objectiu, amb unes estadístiques que, segons diuen, des de l'any 2002 al 2011, què ha passat amb això? Doncs que els verdums han baixat a Catalunya en la seva població un 3,9% anual acumulatiu. Els passereis un 2,4% anual. Les caderneres un 3,5% anual. Estem en aquests moments, del 2002 al 2011, abans de l'Holocaust, que vostè té preparat, tenim una baixada d'un 20%, de 20-25% d'aquestes poblacions silvestres. Què s'ha de fer quan hi ha una baixada de població silvestre? Doncs un Holocaust. És la millor manera. En el cas dels pinsans, que han crescut un 3,5% anual, la seva autorització de cacera suposa el 10% de la població silvestre. El 10%. Segons, les parelles estan entre 200.000 i 270.000, que suposa el 50-74% de la població europea respecte a la mundial d'aquesta espècie. Per tant, per què es treu d'aquí? Vostès han parlat també d'una manera molt, ha bastat per lo d'una manera, diguem-ne, molt d'activitats tradicionals, molt de que la gent gran es reuneixen. Escolti, surti al carrer. Surti al carrer i vagi als polígons. I veurà que n'hi ha uns altres usuaris. Ara no n'hi ha només els jubilats i les ocells cantaires. També n'hi ha uns joves que també se'n dediquen a altres activitats paral·leles a la de la venda. O es pensen vostès que quan es ven per 12.000 o per 120.000 euros un ocell, s'està venent un ocell? Pensen que és això? Doncs pregunti-li al seu company de bancada, ara absent, el conseller d'Interior, i li podré informar sobre quines activitats paral·leles s'hi fan sota la cobertura d'aquesta, en principi, venda d'ocells. Per tant, de què estem parlant aquí? De quina extraordinària i urgent necessitat? Quan vostè no ha dedicat ni una paraula a justificar això, que és per el que estem en aquesta cambra. Aquí el que hem de presentar és l'extraordinària i urgent necessitat. Quina extraordinària i urgent necessitat hi ha? No ha dit ni una paraula. Seguint la línia del govern, diguem-ne, crony-friendly, del govern que incompleix la llei, del govern que no envia els pressupostos abans del dia que la llei diu que els ha d'enviar, del govern que no envia els pressupostos i del govern que pretén acudir a un mercat internacional o a un mercat domèstic, continuant fent aquesta piràmide Ponzi que vostès estan fent, portant l'estalvi català a la ruïna, sobre la base d'incomplir la llei, però en canvi demanar els diners de la gent quan no són capaços ni de presentar uns pressupostos. Cosa que no és que no estigui al nivell d'allò que el molt honorable president es deia que era la Gran Bretanya o França, és que no està al nivell ni de Múrcia. No està al nivell d'una comunitat autònoma espanyola que sí que presenta els seus pressupostos i sí que estan tramitant els seus pressupostos. Com que vostès estimen més governar per decret llei, els hi diem, per una banda, votarem en contra, perquè no sentim ni una paraula que justifiqui l'extraordinària i urgent necessitat. Ni una. Per altra banda, això ja els aviso que el portarem al Consell de Garanties Estatutàries, quan vostès deixin d'enganyar, treure-ho, no treure-ho en els acords de govern, amagar-ho i publicar-ho en el moment que toca. Perquè espero de la seva paraula que efectivament es voti en aquesta cambra que això es tramita com a projecte de llei. Anirà al Consell de Garanties Estatutàries, anirà a Europa i allà els diran el que tenen que dir sobre el govern dels millors que dediquen a cobrir activitats que ni tan sols és capaç de defensar davant d'aquesta cambra. Moltes gràcies, senyora presidenta.